Multifunction. Hermanos y hermanas, bienvenidos a un nuevo programa concurso. ¿Quién quiere ser peregrino aquí en Cristo TV? Amanecer entra aquí dentro si te esperas. Prueba técnico, ¿cómo van a hacer? Hola amics, buenas noches y bienvenidos a un nuevo programa de tu cadena amic, Canal 9. Ei, què passa, penya? Com va la cosa? Benvinguts al Top 5 de la setmana. Entra en llista el número 5, el grup Cacapela, en la seva cançó Amor de merda. Hola, amics del bricolatge. Avui us mostrarem com falsificar les notes. En unos momentos dará comienzo la carrera aquí en el Valencia Street Circuit, ¿no? ¿Llegáis coche? ¿Dónde se ha visto una carrera sin coche? Avui ens ha cridat Mariqua. Ella no ho sap, però anem a tornejar els seus pares. Tenista. ¡Ay, tenista! No. No sé, a multiplicar. Polític. ¡Ah, polític! El chaval polític que está de moda. Politicada és fenomenal. Que no, que jo vull ser una persona normal i estudiar. Pues no hi ha res a fer, senyora. En este xiquet no hi ha res a fer. I si no puc estudiar a l'institut, ho faré fora de l'institut. Estudiaré a la biblioteca. No digues paraulotes! M'agrada! I demà obriré un grup d'estudi de filosofia. El xaval tranquil. No. Val, tranquil·let, no em posa nerviós. Val, guarda això. No, ho digues. Farem el que tu vulguis, val? Farem el que tu vulguis. Ho tinc, senyora, ho tinc. No preocupes, ho tinc. Però com vols? Matar-me? Vols matar-me d'un disgust? Vols matar la teua mare? Llibre, això és una arma de destrucció massiva. Desfortunat, un fracasado. Estic quadrat, que no? Hola, amics! Avui us presentem l'únic i revolucionari Amy Schaefer Plus Multifunction. Amy Schaefer Plus és un meravellós equip multifunction de butxaca. Amy Schaefer talla, pica, ratlla, tritura, amassa, cuina per tu, allarga els teus penis i a més treballa els teus músculs. Amy Schaefer Plus Multifunction. Sí.
santo matrimonio ante los ojos de Dios. Tú, Lady Gaga de todos los santos, aceptas para amarlo y respetarlo en la salud y en la enfermedad, en lo malo y en lo peor. A Justin Bieber hasta que la muerte se muere. Escolteu amb atenció la història que us contaré. Va ocórrer fa molt temps dins d'un fener. Dues famílies enfrontades per velles disputes, I l'amor de dos joves enmig de tanta lluita tràgic i fatal per ser de distintes famílies va acabar tot pastat per causa de l'enemista. Dos famílies enfrontades per velles disputes, Cacalecos, celulescos, cacalecos. Escolteu amb atenció la història de com s'enamoraren Merdeu i Celuleta. Què és eixa llum que ix per la finestra del vàter? És el sol, o siga, Celuleta. Oh, Merdeu! Celuleta, Celuleta meua. Què fas així? Si et veuen, es tirarà per la cadena o et muntarà per deixar-te al mig del carrer. No m'importa el que em passa. Les ales de l'amor m'han dut fins a tu. T'estime, Celuleta. Vull apegar-me al teu paper i ressecar-me per sempre al teu costat. Però no vull tancar-te a la meua olor. La teua bellesa és pura, blanca, cristal·lina i virginal i de doble capa. ¿Qué pasa? ¿Cómo va? ¿Sí? Ahora. ¡Deja, deja!
3, el número 4. I bé, la Leche Club de Futbol no guanya des de fa 6 mesos.